que el saludem així. Este grup de les Camarades, que agafa el nom precisament de la Camarà, que no us explicaré de què va, és un grup que es va fundar ja després de la guerra, porta molt de recorregut, actuacions molt importants, i ballaran un ball que es diu la Perdigueta i precisament la Camarà Jotilla. La Camarà és una dansa que té influència andalusa i aragonesa i que data del segle XVIII, quan Vinaròs era el port d'Aragó que comercialitzava els vins andalusos. La Camarà era un ball de gent llauradora característic de la tardor. Si no el coneixíeu, avui el coneixereu. De la mà de les Camaraes. Ah!
La camarà. Estava allí plantada. Camarà. Guanyant posició. I a part dels instruments potser s'ho crida l'atenció el caragol, aquell que toca els mamos del caragol. Això representava l'encarregat o manxeu que deia vinga nois, a retirada que has acabat. Vull dir que tot té un significat. Doncs bé, moltes gràcies, grup de les Camaraes de Vinaròs. I atenció, atenció, perquè passem d'una banda a l'altra.